Ara mateix, com es pot veure al darrere meu, les cues dels passatgers davant del punt d'atenció al client segueixen sent considerables. Recordem que Vueling ha cancel·lat avui uns quants vols, 46 en concretament, i una desena d'aquests vols tenien com a punt de destinació o d'origen Barcelona. Ara mateix la majoria de passatgers que està fent cua davant d'aquest punt d'atenció al client per reclamar bitllets o demanar canvis havien d'agafar un vol en destinació a Palma de Mallorca a les 2 del migdia i no el podran agafar fins les 12 de la nit. Tot i així, hi ha altres usuaris d'altres vols que també estan afectats. La situació, doncs, es repeteix. Vueling ja fa setmanes que arrossega retards i cancel·lacions en diversos vols. Ahir, de fet, ja se'n van cancel·lar 6 dels 400 que hi havia programats a l'aeroport del Prat i els usuaris van haver de patir esperes en més de 50 vols. I, de fet, en alguns casos, aquestes esperes rondaven les 8 hores. Aquest matí, quan les cues eren més evidents, els usuaris han pogut expressar el seu malestar a través de les xarxes socials i els que encara en pateixen les conseqüències diuen que estan cansats. Nos fiamos y venimos a ver porque hay 3 o 4 vuelos a Palma, a ver si nos lo pueden cambiar y al menos llegar hoy, porque entonces ya serían 3 días para llegar de Bilbao a Palma. Yo me iba a Palma a ver a mi nieto que tiene 2 meses y claro, no me puedo ir porque hasta las 12 menos 5 no sale mi vuelo y salía a las 13:55. Una hora para reclamar el equipaje, no lo tienen, sube, recorre 40 minutos de aeropuerto, otra vez espérate, 3.000 personas a la cola, espérate, y luego ya bájate y espérate otra hora o 2 horas o 3, quién sabe. La companyia aèria atribueix els retards a les diverses vagues de controladors de França, Bèlgica i Itàlia i les cancel·lacions a la falta de vols i a l'augment de la demanda en plena temporada alta, en ple començament de l'estiu. Tot i així, diuen que els problemes estaran solventats a finals d'aquesta setmana quan es desconvoqui la vaga general francesa.